El foc podria consumir collserola i algunes espècies podrien desaparèixer per sempre. El canvi climàtic només es podrà combatre si ens replantegem la nostra manera de viure. Perquè les ciutats són una part considerable del problema i, a la vegada, una part imprescindible de la solució. I és vital que les fem més respirables. Barcelona només té un 17% de superfície verda. Així, cada arbre que plantem i cada parc, interior d'illa, hort urbà o test en un balcó, són una peça clau per construir una ciutat més saludable i confortable.